Hola, què tal? Bona tarda. El ple del mes de maig de l'Ajuntament de Terrassa ha ampliat els beneficiaris de la tarifa social de l'aigua. Si fins ara es podien fer ús les persones en atur, a partir de la propera setmana, a partir del proper dilluns, també ho podran fer els pensionistes amb pocs ingressos. D'aquesta manera, el consistori pretén donar cobertura als col·lectius més vulnerables. És aquesta una de les notícies destacades de la sessió plenària celebrada aquest dijous i que ampliarem després de conèixer altres informacions en el següent sumari. Des de fa dos mesos, 15 famílies ocupen un bloc de pisos a l'Avinguda Abat Mercè de nova construcció. La xarxa de Solidaritat Popular de Terrassa els assessora en temes legals per regularitzar la seva situació. El 31 de maig és el Dia Mundial Sense Tabac. Coincidint amb aquesta diada, l'Ajuntament ha presentat la campanya Entorn sense fum, que arriba ara a equipaments esportius i biblioteques. La selecció espanyola d'hoquei debutarà aquest dissabte contra Anglaterra en la Copa del Món que es disputarà a La Haia. L'equip de Salva Indurain espera donar la sorpresa i classificar-se per a les semifinals. Doncs bé, acord per ampliar la tarifa social de l'aigua als pensionistes. La mesura ha rebut llum verda al ple i vol donar cobertura als col·lectius més vulnerables. El Partit Popular demana estar atents a l'equilibri econòmic del servei, mentre que Convergència i Unió proposa estudiar els casos d'aforament que encara resten a la ciutat. El ple ha ampliat els beneficiaris de la tarifa social de l'aigua. Si fins ara en podien fer ús les persones en atur, a partir de la propera setmana també ho podran fer els pensionistes amb pocs ingressos. D'aquesta manera, el consistori pretén donar cobertura als col·lectius més vulnerables. Doncs hem decidit fer aquesta ampliació, tot i que atenent a la petició de la concessionària, l'hem limitada a una partida de 100.000 euros que dedicarem aquest any doncs a la tarifa social. Creiem que amb aquesta quantitat, veient l'evolució del primer any i tenint en compte que només estem parlant del segon semestre, doncs serà perfectament possible donar compliment a les sol·licituds. El Partit Popular s'ha mostrat a favor de la mesura, sempre i quan es garanteixi l'equilibri econòmic del servei. También solicitamos que se garantice el equilibrio económico financiero de la concesionaria, a la cual debemos agradecer este esfuerzo que está realizando, con el fin de que, a futuro, estos beneficios se puedan mantener y, con ello, los beneficiarios que así lo necesiten puedan seguir disfrutando de los mismos, dado que, y pensemos en ello, sin este equilibrio, todo el conjunto de concesionaria, usuarios, beneficiarios se veían o se podían ver gravemente perjudicados, teniendo que buscar otras fórmulas para dar viabilidad al servicio. Des de Convergència i Unió, també d'acord amb la mesura, han demanat atendre la situació d'aquelles persones que encara disposen d'aforament, ja que no podran beneficiar-se'n. Aquells grups de pensionistes, que segurament són molts, que tenen encara l'aigua en allò que en dèiem de dipòsit, no? Hi ha l'aigua directa i l'aigua de dipòsit, que sí que és molt més econòmica, i que no es podran veure beneficiats per aquesta mesura, a no ser que canviïn de règim i canviïn a l'aigua directa. Potser valdria la pena, i ho aporto com a idea, buscar alguna fórmula perquè també puguem arribar a bonificar les tarifes en aquest col·lectiu. La regidora responsable ha respost al Partit Popular que l'equilibri econòmic i financer està garantit. Herrero ha aclarit a Convergència que els clients amb dipòsit són només un 3% del total i que no tots són pensionistes amb pocs ingressos. Amb tot, tenen previst estudiar les situacions que ho requereixin per tal que aquestes persones no quedin desprotegides. També ha recordat que, a banda de la tarifa social de l'aigua, l'Ajuntament disposa d'altres mesures socials per garantir el subministrament. Terrassa afavorirà la implantació de centres de culte en l'entramat urbà. El nou model contempla que siguin petits o mitjans, que estiguin repartits en el territori i que siguin de fàcil accés. El ple ha aprovat la modificació del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal per fer-ho possible. Facilitar la implantació de nous centres de culte que siguin petits o mitjans, que estiguin repartits en el territori i que siguin de fàcil accés, sobretot a peu o en transport públic. Aquest és el model que ha dissenyat l'Ajuntament després d'una moratòria d'un any a la ciutat. El ple ha aprovat la modificació del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal per fer-ho possible. Aquesta nova regulació que s'integra a les normes urbanístiques del POUM pretén, en definitiva, consolidar un model d'implantació dels futurs centres fonamentat en la seva inserció a l'interior de la ciutat, però garantint la seva òptima relació amb la resta d'usos de la ciutat i prevenint possibles distorsions. El Partit Popular s'ha abstingut en la votació per considerar que aquesta modificació no és urgent i que, a més, pot requerir canvis per l'aplicació de normatives superiors. La llei que està en vies de modificació da bastante amplitud de tiempo para la adaptación a una norma
que afecta a todas las concesiones que se procesan en esta ciudad, por lo que no vemos la urgencia ni la necesidad de llevarlo a término en este momento. Se considera desde nuestro grupo que esto no se debe a no enfrentarse, o esto se debe, perdón, a no enfrentarse a una concesión en concreto. Por ello no podemos votar a favor de algo que el reglamento dice que hay de margen hasta el año 2019 para adaptar, a sabiendas que habrá una modificación de la ley a este respecto. Des de Convergència i Unió han vist amb bons ulls la nova regulació, sobretot per la voluntat d'integració i d'evitar conflicte. Les implantacions de centres de culte sabem que és un tema sensible i que pot arribar a generar conflictes. Almenys posem una norma clara, objectiva. I, de fet, després de tant temps de treballar-la, jo crec que força positiva. Com deia la senyora Labòria, és un reglament pioner al nostre país. Per tant, també haurem d'estar amatents als informes que emetin després d'aquesta aprovació inicial els departaments corresponents. I pot ser que n'haguem de fer encara alguna modificació durant la pròpia tramitació. És el que té ser pioner en alguna cosa. Per a Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, la nova normativa garanteix els drets de tothom perquè és un model de proximitat i inclusiu. Per sobre de tot, hem de continuar treballant, i ara més que mai, el respecte a la diversitat de culte i cultural que tenen la mateixa arrel lingüística, i hem de continuar treballant el foment de la convivència i del respecte mutu, d'exigir als altres el compliment de deures i de complir-los nosaltres també. L'equip de govern no veu cap problema en introduir els canvis que siguin necessaris en el document, que un cop aprovat de forma inicial al ple, se sotmetrà a exposició pública. I més coses relacionades amb el ple municipal ordinari del mes de maig que s'ha fet aquesta passada tarda nit de dijous. El govern municipal ha defensat la política d'habitatge social mentre l'oposició n'ha qüestionat el model. L'autorització d'una operació de refinançament a Somoatessa i d'un expedient de crèdit que s'acosta al 1 milió d'euros al pressupost d'aquest any han tornat a portar al ple el debat sobre aquesta discutida societat municipal. L'autorització d'una operació de refinançament a la Societat Municipal d'Habitatge, l'aprovació del seu contracte programa i d'un expedient de crèdit de 917.000 euros al pressupost d'aquest any ha tornat a portar al ple el debat sobre el model de gestió de Somoatessa. L'Ajuntament ha negociat una part del deute contret amb el banc per un valor de 32 milions d'euros, però no ha volgut acceptar les condicions d'un altre crèdit de 9 milions per considerar-les perjudicials. Jo els puc assegurar que no ha estat gens fàcil aquesta negociació. Però miren, i ho hem mantingut també des de fa temps, no podien anar a un preconcurs de resultat molt incert, no podien deixar de pagar posant en risc no només la societat, sinó també la solvència i la viabilitat d'aquest ajuntament. Hi ha moltes ciutats, malauradament, que tenen també aquest problema. Cap d'elles ha optat per aquestes solucions. Cap d'elles, però alguna cosa serà. Convergència i Unió i el Partit Popular s'han oposat una vegada més a que l'Ajuntament continuï aportant diners a la Societat Municipal d'Habitatge. Consideren que aquestes operacions no garantiran la seva viabilitat futura, que comportaran pagar encara més diners i que existeixen alternatives tant en la negociació dels crèdits com en la gestió de l'habitatge social. Per responsabilitat no podem donar suport a aquests dictàmens, perquè són dictàmens que en definitiva el que pretenen és salvar l'empresa municipal a qualsevol preu, sense tenir-ne la garantia de la seva viabilitat, que aquesta seria una altra qüestió. Són milions d'euros que des del nostre punt de vista s'acaben perdent, s'estan perdent, així ho entenem, i són diners, doncs, per tant, que no es poden destinar a altres polítiques per la ciutat. Ho hem dit en moltes ocasions, no desconeixem que la situació de l'empresa és molt difícil, és molt complicada, en venim parlant des de fa molt temps. Però el que tenim molt clar des del nostre grup és que el que no recolzarem en cap cas són actuacions que vagin en perjudici de l'Ajuntament i de la nostra ciutat, de la ciutadania en definitiva. I és un mal acord, primer per aquest punt, perquè no abasta tota la totalitat del deute, però també perquè ens obligarà al cap de 3 anys de fer un esforç suplementari. En aquesta innovació no estem allargant aquestes operacions de crèdit. El que estem fent és una carència d'interessos al qual, d'aquí 3 anys, aquestes quotes d'amortització de capital seran més gravoses per a la societat i tampoc les podrà sostenir com no les pot sostenir ara. En tercer lloc, també perquè això ens costarà tota una sèrie de despeses sense tenir massa marge de maniobra o ser massa acord, bueno, massa beneficiós per a l'Ajuntament aquest refinançament. I el que és més greu, i per això estem totalment en contra, l'entitat ens fa garantitzar el compliment d'això.
L'equip de govern assegura que no ha volgut malvendre el patrimoni perquè hauria renunciat a la política d'habitatge social de la ciutat dels propers 20 anys. Com qualsevol altre servei públic, llegeixis transports, llegeixis recollida d'escombraries, llegeixis neteja viària, llegeixis moltíssimes societats i moltíssimes serveis públics que està prestant l'Ajuntament, necessiten aportació municipal. I mentre el necessitin, perquè en aquests moments considerem que l'habitatge social és imprescindible, el seguirem prestant. Per tant, no és un tema d'obsessió de mantenir l'instrument o de salvar la societat, sinó és una política de salvar, preservar un dels drets més bàsics. I després, en tot cas, senyor Turmo, quan vostè presenti la seva proposta de resolució, que també va d'habitatge, mantenir en aquests moments que és el dret malauradament perdut per moltes famílies, el dret a l'habitatge. Finalment, l'equip de govern ha aprovat en solitari les dues operacions econòmiques referents al finançament de Somuatessa. Més coses, l'Ajuntament començarà els tràmits per treballar amb la banca ètica. Amb l'abstenció del Partit Popular, el Consell de Solidaritat i Cooperació estudiarà si l'entitat financera basada en inversions ètiques i sostenibles pot gestionar el pròxim pressupost d'aquest departament. Iniciativa per Catalunya Verds arrenca del ple un compromís per iniciar els tràmits per treballar amb la banca ètica de la mà del projecte Fiari Catalunya. Amb l'abstenció del Partit Popular per manca d'informació, el Consell de Solidaritat i Cooperació estudiarà si l'entitat financera basada en inversions ètiques i sostenibles pot gestionar el pròxim pressupost d'aquest departament. Tots els grups han destacat la necessitat que les administracions liderin aquest canvi de concepte dels bancs. Cal un canvi profund en el sistema financer i que cal que les administracions públiques, sobretot les més properes a la ciutadania, siguem valentes i siguem actives en la presa de decisions que facilitin aquest canvi, com deia. Doncs canviar els valors de la banca no serà un tema fàcil. Sense dubte, és un tema complicat i caldrà no només un gran moviment ciutadà, sinó també segurament un compromís de les institucions i especialment, jo crec, també modificar tot l'entramat jurídic pensat moltes vegades en funció de la banca més que de les persones. La solidaritat que es transfereixi en la mesura de les possibilitats no es tracta tant de definir tots els aspectes tècnics, a mi em sembla, sinó d'expressar les voluntats polítiques. Llavors ja veurem tècnicament com es pot realitzar tot això. Serà en el seno del Consell Municipal, com tindremos oportunitat, a través del nostre representant, d'analitzar pormenorizadament tota aquesta documentació, serà ahí on mostraremos, evidentment, el nostre parecer acerca de adherirnos a la asociación y operar bancariamente con una entidad financiera, sea FIARE o cualquier otra. D'altra banda, Convergència i Unió ha aconseguit que l'equip de govern encarregui un informe tècnic per saber si l'Ajuntament pot pagar els impostos a l'Agència Tributària de Catalunya, com ja fan altres ajuntaments. El Partit Popular s'hi ha mostrat contrari, assegurant que és il·legal. Que és proposar l'incompliment de la llei, de l'ordenament jurídic, de la legalitat, saltar-se la legalitat, en definitiva, són la base d'aquest tipus de propostes dels separatistes. Permeti'ns que s'estudiï des d'aquesta institució i des dels professionals d'aquesta institució poder saber si és legal o no. I en cas de que ho sigui, ja he dit, en cas de que ho sigui, de que l'informe que ens presentaran d'aquí dos mesos així ho reconegui, demanarem que l'Ajuntament emprengui les accions corresponents. En dos mesos, l'àrea d'Hisenda i Serveis Generals podria tenir enllestit l'informe perquè el ple prengui una determinació. I us parlem ara de dos punts de la ciutat, del carrer Sant Antoni i del carrer Masadei, problemàtics per l'estretor dels carrers i també problemàtics per la circulació tant viària com també pels vianants. Mesures provisionals especificaran el trànsit d'autobusos als carrers Masadei i Sant Antoni. Arran d'una proposta de Convergència i Unió i a partir d'un estudi elaborat pel veïnat, l'Ajuntament intentarà reduir els problemes de soroll, contaminació i seguretat que empitjoren a la zona pel fet de tractar-se, com dèiem abans, d'un dels carrers més estrets de la ciutat. En tres mesos, l'Ajuntament farà un estudi sobre l'impacte ambiental i acústic als carrers de Masadei i Sant Antoni i estudiaran el pla de mobilitat, una solució per reduir el pas dels 229 autobusos que hi passen diàriament.
Mentrestant, es prendran mesures provisionals per pacificar el trànsit en aquests dos importants eixos de comunicació nord-sud de la ciutat. Arran d'una proposta de Convergència i Unió i a partir d'un estudi elaborat pels propis veïns, l'Ajuntament intentarà reduir els problemes de soroll, contaminació i seguretat que empitjoren la zona pel model d'edificació i les dimensions estretes dels carrers. Projecte de prolongació dels ferrocarrils de la Generalitat, això suposarà una sacsejada important, un gran moviment sísmic en sentit positiu del sistema de trànsit de la ciutat de Terrassa, de transport públic, de les connexions nord-sud, i han de ser capaços de poder-ho aprofitar. Estudiar en el marc de la redacció d'aquest nou pla de mobilitat una solució específica pels carrers Sant Antoni i Masadei. Dándole la prioridad necesaria para pacificar con todas las medidas de seguridad y todos los planteamientos expuestos, que esas dos calles, reitero, más el carrer del Passeig, no nos confundamos que podemos derivar mayor del tránsito privado a esta zona, pacificar el conjunto, reitero, dentro de este plan de mobilidad. El pla de mobilitat ha de donar resposta a problemes detectats per als plans com el pla de millora de la qualitat de l'aire o com el de reducció de sorolls a la ciutat, confeccionant propostes específiques per resoldre'ls. Aquests plans ja preveuen que en aquest eix, en l'eix d'aquests dos carrers precisament, cal fer un pla específic per aconseguir rebaixar els nivells de contaminació ambiental i acústica i, per tant, requereixen d'una anàlisi en detall per veure com podem reduir el seu índex. No serà fàcil. Pels carrers Masadei i Sant Antoni passen 5 de les 13 línies d'autobusos urbans cada 4 minuts, i tot amb uns carrers que no superen els 5 metres d'amplada i sense arbres, amb l'augment de la contaminació mediambiental i acústica que això comporta. Els veïns ja han mantingut diferents reunions amb responsables de mobilitat i, paral·lelament, han penjat una pancarta al carrer demanant la vianització de la via. Convergència i Unió ha aconseguit que l'Ajuntament revisi el sistema de tramitació d'instàncies i del qual s'havia queixat perquè deia no els arribaven algunes de les peticions dels ciutadans. La formació nacionalista ha aconseguit la unanimitat d'una transacció que contempla la revisió del sistema per fer-lo més àgil. Un error ha provocat que Convergència i Unió portés al ple una proposta perquè l'Ajuntament respongui a totes les sol·licituds, peticions i comunicacions dels ciutadans. Els nacionalistes han aconseguit la unanimitat d'una transacció que contempla la revisió del sistema de tramitació que s'està implantant, evitar més errors i establir mecanismes de control i resposta de les peticions dels ciutadans. L'equip de govern s'ha defensat del fet que els nacionalistes no rebessin una comunicació d'un ciutadà dient que ha estat un error puntual d'entre les 70.000 instàncies que es tramiten. Ens hem trobat un cas que vostè doncs, ens ha sabut explicar, però jo també li he dit que teníem altres queixes, sobretot de determinades societats municipals, doncs, en els que la resposta als ciutadans no era satisfactòria. De fet, mirin-s'ho des del punt de vista positiu, si no l'haguéssim presentat, no hauríem activat mecanismes com els que hem acordat en aquesta transacció. El sistema funciona. Que és millorable? Segur que sí. Segur que és millorable i per això hem transaccionat aquesta proposta de resolució amb vostè, perquè creiem que si fent una revisió de tot el procediment, de tot el del protocol, podrem millorar-la. Davant d'una situació que s'ha detectat que no és correcta, que és errònia i que per tant es vol millorar, aquí l'important de cara a la ciutadania és que es millorin els mecanismes de comunicació de l'Ajuntament i per tant de contestació d'instàncies, tant aquelles que van dirigides a l'equip de govern com aquelles que poden anar dirigits al grup municipal de l'oposició. D'altra banda, el Partit Popular ha vist rebutjada la seva única proposta presentada en aquest ple. Els populars reclamaven la intervenció municipal per perseguir les màfies que de forma il·legal gestionen pisos sobreocupats. Tots els grups han apuntat que l'arrel del problema és una altra i han acusat els populars d'estigmatitzar col·lectius amb aquesta proposta. És la resposta a una demanda vecinal, és la resposta a la petició dels veïns que estan cansats d'intentar conciliar la seva vida privada estant al dia de les seves obligacions perquè després tinguin que lidiar amb aquesta problemàtica a la que no se li da una resposta clara, concisa i contundente. No estamos estigmatizando ni hablando de nadie en concreto, estamos hablando de las mafias al màxim nivell. I amb aquestes vivendes el que hem pogut constatar realment és que els incívics, els presumptes delinqüents, no són els ciutadans, sinó són les entitats financeres. I per això aquest Ajuntament, i junt amb 100 ajuntaments més,
ens vam decidir de posar multes. O sigui, com s'atreveixen vostès, amb un dels grans drames socials que hi ha a aquest país, que vinguin i ens obliguin a parlar del tema de la sobreocupació dels habitatges? Realment els hi molesta única i exclusivament l'ocupació, i entre cometes, de forma il·legal amb caràcter incívic? I no els hi preocupa que les famílies perdin el seu habitatge? Que el que fa més falta és la regulació de l'adopció de mesures cautelars per part dels jutges que no es porten avui a terme per evitar aquestes situacions injustes en quant als desnonaments i a les execucions hipotecàries. Convergència i Unió ha acusat els populars de presentar només propostes alarmistes que donen la falsa imatge d'una ciutat incívica i insegura. La comunitat educativa de Terrassa ha demanat la insubmissió contra la llei Wert. Aquest dijous s'ha fet una concentració de protesta al Raval de Montserrat per recollir signatures a favor d'un ensenyament públic i de qualitat. Les firmes les han fet arribar a les mateixes mans de l'alcalde. La comunitat educativa de Terrassa ha fet sentir la seva veu per protestar contra les retallades en educació. Aquest dijous s'han concentrat al Raval de Montserrat per recollir signatures a favor d'un ensenyament públic i de qualitat i ha reclamat tant a l'Ajuntament com a la Generalitat que es declarin insubmissos amb la llei Wert. Les firmes les han fet arribar a les mateixes mans de l'alcalde després d'exposar els seus arguments en el ple en l'àmbit de participació ciutadana. La comunitat educativa de Terrassa manifesta el seu rebuig total a la política de retallades de la Generalitat, així com l'aprovació de la LOMCE i el desplegament de la LEC. Considerem que les línies d'actuació dels governs, tant l'autonòmic com el central, no garanteixen un ensenyament públic i de qualitat per als nostres infants i joves. Per aquesta raó, demanem que el Departament aturi les retallades i emprengui les mesures jurídiques adients per impugnar la LOMCE. Demanem també que es declarin submís a aquesta llei i als aspectes coincidents amb la LEC, assumint plenament la seva responsabilitat. El regidor d'Educació ha mostrat la seva comprensió amb les crítiques mostrades per la comunitat educativa, uns arguments que ell mateix comparteix. No es pot legislar contra la societat, que no ens podem permetre un retrocés qualitatiu en l'educació, bàsicament perquè estem posant en perill el millor dels instruments que té un país per assegurar la igualtat d'oportunitats, per assegurar el futur laboral i personal dels seus joves i, sobretot, per la cohesió social. L'educació és un assumpte prou important per deixar que es reguli amb les lleis del mercat, que d'alguna manera és el que està passant o el que està succeint ara en aquests moments. La mobilització d'aquest dijous coincideix amb les accions de la plataforma ciutadana SomEscola.cat, que ha convocat una manifestació el proper 14 de juny a Barcelona. Deixem les notícies relacionades amb el ple, canviem de tema. Us parlem del cas d'una quinzena de famílies que viuen, que estan ocupant un edifici de nova construcció situat a l'Avinguda Abat Marcet. Els habitatges tenen subministrament de llum, però no pas d'aigua. La xarxa de Solidaritat Popular vol negociar un lloguer social amb l'administració, amb l'administrador d'aquest immoble. En Brian, la Caterina i el seu fill, José Andrés, és una de les 15 famílies que des de fa dos mesos viuen en aquest bloc de l'Avinguda Abat Marcet 22. L'edifici es va acabar de construir i equipar fa un any i mig, però no hi ha viscut mai ningú perquè no s'ha venut cap habitatge. Fins ara, la família vivia en una habitació llogada a Sant Pere Nord, però com que cap dels dos no té feina, no la podien pagar. Ara es consideren afortunats perquè poden viure en un habitatge digne en desús. Com els altres veïns, volen regularitzar la seva situació pagant un lloguer social que puguin assumir. Bueno, la situación de nosotros es que nos vimos en la calle, porque bueno, ya sin trabajo, sin ninguna manera de que te den ningún tipo de ayuda ni nada, pues nos tocó meternos aquí a este piso. Claro que sí, porque bueno, ¿cuánta gente no hay durmiendo en este momento en la calle? ¿O cuántos niños no están por ahí pasándolo mal? Bastante suerte hemos tenido. Lo que pasa es que, bueno, ahora queremos es que nos den un alquiler social. Les 15 famílies ben avingudes i majoritàriament joves reben el suport de la xarxa de Solidaritat Popular de Terrassa, que els assessora en temes legals per regularitzar la situació.
Els pisos estan completament acabats i encara hi ha llum provisional de l'obra. En canvi, no tenen aigua i els veïns han d'anar a omplir garrafes a la plaça de l'aigua. Volen contractar el servei de l'aigua, però l'Ajuntament els exigeix un contracte de lloguer. A l'Ajuntament li hem traslladat aquesta preocupació per veure si hi ha alguna possibilitat, alguna eina, ja que fa mesos que estan parlant de la pobresa energètica. I doncs això és pobresa energètica extrema, no? Perquè ens venen moltíssima gent a la xarxa, aquest és un cas més, no? Un cas multiplicat, no? Perquè és un edifici sencer, però ens ve moltíssima gent a la xarxa que no poden donar d'alta el subministre de l'aigua perquè no estan de forma irregular al seu habitatge, clar, amb totes aquestes conseqüències, no? La xarxa de solidaritat popular vol negociar un lloguer social amb l'administrador de l'immoble, segurament propietat d'una entitat financera. En els dos mesos que porten vivint a l'edifici, cap dels usuaris ha rebut cap denúncia. El Casal Cívic de Canaurella ha acollit aquest dijous a la tarda la darrera sessió del taller Aprofitem-ho Tot. Ha estat un taller de tres sessions que la Creu Roja a Terrassa ha organitzat per a crear un receptari que garanteixi una dieta equilibrada amb pocs recursos. El taller l'han dut a terme cinc voluntaris de Creu Roja, entre els que hi havia dos cuiners i una nutricionista, amb la participació d'11 persones grans que són usuàries de diversos projectes del programa de gent gran de la Creu Roja. Un cop finalitzat aquest taller, al que tots han aportat els seus coneixements, s'ha creat un receptari que es distribuirà entre els usuaris de Creu Roja i es pujarà a internet perquè el màxim de persones el puguin consultar. La campanya Entorn sense fum arriba als equipaments esportius i biblioteques. S'ha presentat la campanya que té l'objectiu de reduir l'exposició al fum ambiental de tabac de les persones fumadores als infants i joves i fomentar l'acció educativa i preventiva. El 1987, l'Organització Mundial de la Salut fixava el 31 de maig com el Dia Mundial Sense Tabac. Des d'ençà, aquesta institució ha celebrat cada any aquest dia amb un tema diferent. Aquest any es centrarà en pujar els impostos del tabac. I coincidint amb aquesta diada, a Terrassa, la regidora de Salut, Josefina Soler, ha presentat aquest divendres la campanya Entorn sense fum. Hem volgut ampliar la idea de l'entorn sense fum i ho hem ampliat amb centres, com a tots els centres esportius i les biblioteques. Els centres esportius és molt fonamental perquè és un lloc on hi participen joves, grans, persones adultes i que realment és un espai de salut. I nosaltres des de l'administració el que volem és prevenir i promocionar la salut de tots els ciutadans i ciutadanes. Amb aquesta campanya es vol reduir l'exposició al fum ambiental de tabac de les persones fumadores, principalment els infants i joves, fomentar l'acció educativa i preventiva per part dels familiars, educadors i educadores i personal tècnic esportiu i contribuir a la reducció de la visibilitat de l'hàbit de fumar en llocs de concentració de població infantil i juvenil, potenciant la separació d'aquesta conducta i la pràctica esportiva. El 2010, Terrassa ja va celebrar una campanya als centres educatius de la ciutat per sensibilitzar sobre la importància d'avançar cap als espais lliures de fum. Una delegació de la Junta de l'AMPA de l'Escola al Vapor ha estat rebuda aquest dijous a la tarda per l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, i el regidor d'Educació, Manel Pérez. La delegació de l'AMPA de l'Escola al Vapor estava encapçalada pel seu president, Roger Cardellach, i el seu vocal, Jordi Adrià. Durant la reunió que s'ha fet a la seu d'alcaldia, els representants de les mares i pares de l'escola han presentat els objectius i activitats que porta a terme l'AMPA, com ara l'apadrinament de l'Anilla Verda de Terrassa, la promoció de l'art urbà de l'escola, també a tema referents a sostenibilitat i mobilitat, així com les activitats extraescolars que promouen. I amb aquesta informació tanquem edició. Fins aquí les notícies de Canal Terrassa Vallès. Poden seguir informats també a través de la ràdio municipal i també per internet a terrassadigital.cat. Que vagi bé, bona tarda i bon cap de setmana.